Soc l'Albert Llorenç. El proper 27 de març faig l'últim escapisme de Polimi a l'Espai Arc de Sabadell i necessitaria els candaus més segurs de tots. Què tens? Crec que tinc el candau més segur de tots. Ara. És aquest. Original, com la màgia. Quan trigaries a fer una còpia en aquesta clau? Obris aquest candau? Sí? Això és pràcticament impossible. En tot cas, si m'ho deixes ho provaré, però fins demà no la tindràs feta. Ui, no, ja em serveixo jo mateix. Em sembla que m'ha sortit.